tarda ens trobem a Cal Pobonet, aquí al carrer Sant Francesc, a Capellades, i avui tenim uns convidats especials que es preocupen, que els agraden els animalets aquests que estan pel carrer, que a vegades veiem pobrets que van perduts, estan bruts, ple de puces, a més, amb mal, i hi ha una gent que es dedica, que els estima, que els vol solucionar aquests problemes que tenen aquestes bistoletes. Llavors, han convidat aquí la senyora Manoli Álvarez, bona tarda. Bona tarda. I també la senyora Josefina Barrià, bona tarda. Bona tarda. Els han convidat que són d'una associació de Santa Margarida de Montbui i són una associació que es dedica a això, a mirar aquests animalets que els hi passa. Què els hi fem els humans amb aquests animalets? Llavors, ells es preocupen d'això i l'associació es diu Montgat. A veure, Manoli, explica'ns què feu a Montgat. Bueno, Montgat s'ocupa de les colònies del municipi, a part... Perdona, quan dius colònies, què vols dir? Les colònies són on viven un grup de gatos, que bueno, no lleguen ahí por amor al arte, sinó lleguen perquè un humano los ha abandonado en su día, y bueno, van haciendo pequeños grupos, y ahí, en Montbui, precisamente, hay unas 15 colonias repartidas por todo el municipio. Cada colonia pues, tiene su responsable, su alimentador, que se ocupa pues, de que estén sanos, de que no les falte la comida, de que tengan donde cobijarse. Y bueno, todo eso requiere pues, una persona, no, muchas, porque la verdad es que Montgat... Aviam, si son 15 colonias... Como si mínimo son 15 personas. Como mínimo 15 personas. Ah, eso mateix. Y llavors vol dir 15 persones que s'hi dediquin, perquè a part de donar-los a menjar, també se'ls ha de portar al veterinari, també se'ls ha de dir els seus cuidadors com a mínim, mínims, per dir-ho d'una manera, no? Perquè, digues, digues. Sí, sí. Cada alimentador, porque los gatos son muy curiosos. Yo voy a una colonia y no veré ningún gato. Sin embargo, vas al alimentador y el gato ya conoce hasta el coche. Es muy bonito de ver, porque yo he ido con los alimentadores, y yo voy y no veo a nadie. Y cuando se va acercando su alimentador, pues ya veo que van saliendo todos los gatos. Esto Fina lo puede explicar muy bien porque ella es la alimentadora. La Josefina es la persona que els dona menjar sí, i els dona... Una colònia. Jo la porto a Vilanova del Camí. Ah, Vilanova del Camí. Perquè portem, també som voluntària amb un gats, però també som voluntària, diguéssim, a l'Ajuntament de Vilanova, per les colònies de Vilanova. Sí. Llavors jo, quan arribo, ja m'apareixen per tot arreu. Ell et veu, per tot arreu. És el que porta a menjar. Sí, et coneixen. Et coneixen. Sí. I llavors es doneu aigua. Escolta, el tema més preocupant, penso jo, és aquests animalets es poden tornar ferotges? Es poden tornar salvatges? No sé com dir-ho, eh? La paraula adequada no sé què seria. Són desconfiats més que res, perquè desconfien de les persones. Perquè... N'hi ha molta gent que encara els fa mal, vull dir, no estima els gats o... Els donen patades, pals, no s'espanten o tiren el gos perquè vagi darrere del gat, vull dir, també s'ha vist... Estem parlant de gats, però també passaria el mateix amb els gossos, això? No està igual. No, el gos és diferent. És un tema diferent. Sí. Perquè el gos, per què és diferent? Perquè el gos normalment sempre va amb l'amo. Un gos no te farà una colònia, un gos al carrer no sap viure, es moriria de seguida. O sigui, un gos al estar al carrer sol no sap fer-ho. No, el gos depèn molt més de l'humà. De l'humà que l'ensenyar. Està com és domesticat. Està més domesticat. Sí. I el gat potser no està més... N'hi ha encara que són més de pors del carrer. Està al carrer. Com ho feu això? Aviam, perquè clar, m'esteu dient que els hi poteu menjar, que si podeu veure... Els agafem si estan malalts. Llavors, parlem d'això, d'aquest tema. Això del veterinari, com ho feu? El porteu al veterinari i el veterinari que per si sol ell es dona? O sigui, hi ha persones que... No, s'han de pagar. Ah, clar. Llavors, clar, aquestes coses, ho sabem i fem veure que no ho sabem. No sé com dir-ho, vull dir, la gent que no esteu en aquest món del que esteu vosaltres, no ens donem compte d'això, però aquests cèntims, aquests diners, d'on surten? Això amb un gat, com ho administra tot això? Però clar, ara m'està dient que hi és de Vilanova del Camí, vol dir que hi hem passat de Santa Maria de Montbui a Vilanova del Camí, i sembla que també hi ha alguna cosa a Torre Claramunt.
Sí. O sigui, imagineu el mon gat aquest el que està fent. Des de Santa Maria de Muig salta a Vilanova del Camí i ens està saltant a la Torre Claramunt. Sí, nosaltres vam crear dos delegacions de mon gats. Una la tenim a la Torre, una altra a Vilanova del Camí. Perquè gent de la Torre ens van cridar perquè l'ajudessin, perquè allà estàvem molt desprotegits. I bueno, van començar mica en mica i bueno, hem creat bastant, crec que estem fent un treball bastant bon. I a Vilanova va passar el mateix. Gent que havia molt problemàtica amb els gats, van anar allà i bueno, van fer una petita reunió i al final van decidir amb les voluntàries d'allà de Vilanova, van crear la delegació de Vilanova. Quan dieu voluntaris de Vilanova, com ho feu això? Perquè, clar, com es fa això? Bueno, n'hi ha molta gent que li agrada els gats, preferiblement els gats, perquè bueno, si t'agraden els gats, t'agraden els gossos segurament, però que t'agradin els gossos i el gat ja és més complicat. No, no. Però bueno, es van cridar i es, bueno, els voluntàries són perquè ens ajuda... És diferent un alimentador a una voluntària. Un alimentador s'ocupa de la colònia i de que no li falti res de la seva colònia. I un voluntari de Montgats, pues, com és la Fina, per exemple, pues, ens ajuda a les fires, fem manualitats, fent recollida de pinsos al Mercadona, als supermercats d'aquí del costat, i fins i tot anem a Barcelona. Sí. O sigui que ens movem amb els nostres propis medis. Clar. Posem cotxe, benzina, posem tot, i llavors anem a recollir aliments, pues, no sé, al Kiwoko, a Sant Boi, on sigui. Estem allà tot el dia, voluntàriament, això... i recollim aliments i per poder cuidar els gats que tenim, que recollim del carrer, perquè trobem moltes camades petites que hem de posar en cases de voluntàries, perquè nosaltres no tenim un local ni tenim res. Doncs són cases de voluntàries i elles els cuiden, els alimenten, els porten al veterinari, han de passar mala nits perquè són com una persona, vull dir un bebè. I llavors els cuiden i quan arriba un temps que ja poden ser adoptats, fem aquestes jornades que estem fent ara per a veure si a la gent pues, els adopta. Escolta, parlem d'ajuntaments, aviam. Els ajuntaments, a veure si puc treballar clara. Els ajuntaments, no sé, Montbui, Vilanova, la Torre, Capellades, això com s'ho havia fet? Perquè si hi ha 5 ajuntaments, o greu, no sé, els que tinguessin que haver-hi, entre ells posessin una part cada ajuntament i és, no sé, com una empresa o una persona que es dediqués a això, encara que sigui un sou, vull dir, com s'ho hauria de fer això? Com ho fan? Com es fa? A veure, això és molt complicat, perquè, és clar, els ajuntaments, cadascú té la seva manera de treballar i cadascú pensa el mateix. Però lo ideal seria pues, muntar entre tots un CAT, que és un centre d'acollida d'animals domèstics, i que sigui gestionat per associacions animalistes, no per empreses que només que miren la butxaca. Perquè és veritat, ara mateix un gos, bueno, una empresa si ve a recollir, cobra X calés, però un gat és que ja no venen, perquè no li donen calés. Si no s'ho t'acorda, venim a buscar el gat petit. No, no, ni petit ni gran. No li interessa. No, no. Ni ferit, un gat atropellat, no vindrà a buscar-lo cap empresa. Per això ho fem les associacions vell del vell. Però jo preguntava això, com es podia enfocar això? De que aviam, es podien posar a l'ajuntament de la comarca de la Noia. Ara ja m'estiro més avall, de la comarca de la Noia, per dir alguna cosa, i entre tots posar ells una part i que això no arribi a quedar tot, com diguéssim, abandonat i que ho faci la gent que vulgui. Bueno. Però és clar, jo pregunto, si no ho féssiu vosaltres, què passaria? És que el problema està en que aquestes coses la majoria es fan per voluntaris. Ah, sí. Vull dir, és que no hi ha gent que es dediqui professionalment a fer això. Vull dir, bueno, són voluntàries. Però ara mateix... Si l'ajuntament volguessin fer alguna cosa, tindrien que fer conjuntament un refugi d'animals que poguessin contractar gent que el portessin,
però sempre enfocat a que no hi hagi aquest abandonament al carrer. Vull dir, perquè tampoc és qüestió d'omplir un refugi d'animals i omplir i omplir, no? No, no es tracta d'això, però per exemple, una manera de donar una petita ajuda seria hem d'anar al veterinari. Sí. Aquest senyor, jo m'imagino, potser té un sou i té unes despeses i es té que guanyar la vida. Però si aneu vosaltres, aquest senyor, de moment quan es veu amb vosaltres que es deu conèixer, ja bona tarda, bona jo, i, ja sap que si ell cobra 50, allò potser entre la 30. Ja no és el que té que ser. Sí. No vull dir que eliminar ningú, és un comentari. No, és així. Vull dir, llavors ell també hi participa amb això. Sí, ja sé que és un veterinari, però el millor que el veterinari també mira cavalls, mira vaques, o sigui, és un veterinari. I la veterinària va que molt amunt i avall. Sí. I llavors jo pregunto, si hagués l'Ajuntament, tots els ajuntaments, no sé com dir tots els ajuntaments de comarca de l'Anoia, o uns ajuntaments, que posin una part de diners perquè, per exemple, en aquest cas vostre, que aneu a portar un animaló que l'heu trobat abandonat o que necessita que es controli, aquests diners, que no poseu a la vostra butxaca, perquè a més heu de posar el vostre temps que val uns diners, el vostre temps. Sí que heu de posar que no us feu mal, perquè imagineu-vos que aneu a buscar un gat d'aquests i us passa alguna cosa amb aquest gat, però que sigui, us mossega, etc, el que sigui, ja no m'hi poso, però com a mida, una mida, atenció de que col·laboració, perquè aviam, aquests gats, aquests animals, els hem portat nosaltres, un moment que on es troba, perquè ara, jo diria, per els comentaris que tinc apuntats aquí, és que està, en aquest moment està un moment catastròfic. Sí, sí, a nivell d'animalons de... Desbordats, perquè bueno, no n'hi ha gaire adopcions. La veritat és que la gent no... Bueno, se desconeix molt el gat. Sí, se desconeix molt, es pensa que... Clar, una persona que adopta un gat, per exemple, ha de pagar els gastos veterinaris, que són la desparasitació, les vacunes, el xip, l'esterilització i el test de la malaltia de l'immuno i de la leucèmia. Què passa? Que bueno, la gent quan tu li dius pues, has de pagar tant, pues, es pensa que l'associació es menja o es queda els calés. I no, no és així. Només que cobreix la part de lo que se li fa al gat, se l'ha de fer. I clar, ho ha de pagar a l'entrega del gat o de l'animal, perquè és l'única manera que tenim d'assegurar-nos que li farà les coses que s'han de fer. I llavors, clar, n'hi ha una desconfiança de la gent. Jo, aviam, tu dius desconfiança, no et dic que no, però no, podríem dir que no sabem les coses com es fan. Sí, sí, una que les solucions és arribar i que te donen el gat i ja està. Desconeixement de les coses, perquè clar, jo, aviam, que ho trobo molt bé, que hagi un nen, que lindo gatito, que maco que gatet, allà amb una botigueta, oi que és bonic aquest gatet. O algú que li doni el gatet, o perquè aquest gat s'ha de mantenir, s'ha de donar unes condicions de vida. Sí. Llavors els pares, no el nen, no, no, no el nen, cuidado, sí, sí. Els pares són, de fer hem de saber el que anem a fer. Sí, s'ha d'educar. S'ha d'educar. S'ha de fer això, sobre i llavors jo crec que han de ser els pares ja els primers que han de dir, no, no, agafar un animal d'aquest tipus pues, requereix una responsabilitat, uns cuidados, una atenció. S'ho dic així. Llavors, clar, tu dius que s'ha de fer la vacuna d'aquesta, la vacuna... Llavors tot això ho ha de posar a la vostra butxaca. Jo deia, no hi ha una manera, no sé, jo estic parlant de comarca, però jo no sé si hi ha altres llocs que això està més ben controlat, més ben... No, però no, no podria ser aquí també això. Bueno, jo el que més conec és a Vilafranca del Penedès, que n'hi ha un cap i treballen molt bé, estan fent un treball molt maco, la veritat. I és clar, allà no és una empresa, és que és clar, és molt diferent. No, jo dic una empresa perquè hi ha alguna cosa, no? Bueno, bueno sí, perquè sí. Normalment és el que fan, és una protectora, que és una empresa, que passa? Que la protectora cobra X i, bueno, però la protectora no agafarà una capsa, com nosaltres trobem, una capsa amb 5 gatets, que li has de donar biberó, cada 3 hores, la protectora aquesta no ho farà. Clar, és donar biberó, ja has de comprar. No, és que has dit donar biberó, tu és molt amor. Donar biberó vol dir... Sí. Comprar la llet. Sí. Comprar el biberó i comprar les gometes, els xupones sí. Aquests que van davant, perquè els gats, jo ho sé perquè en tinc un,
quan veu el llet, mosseguen i el trenquen, i ja s'ha de comprar. I has d'anar a comprovar a on? Al veterinari, perquè és el que el ven, perquè no pots anar a una botiga, has d'anar al veterinari. I el veterinari, doncs, cobra el que val, suposo. I llavors, clar, totes aquestes despeses amb vosaltres... Bueno, és un sobreesport, normalment nosaltres quan agafem, ens trobem amb això, doncs fem una publicació a les xarxes i, bueno... Demanem donacions. Demanem donació de llet i, bueno, la gent a vegades col·labora molt. És que hi ha gent que... Però hi ha gent que no col·labora. Jo ara t'explicaré un cas que va passar a Capellades, si no vull dir noms, però va haver una senyora que li agrada molt els gats, que els hi porta a menjar. Aquesta senyora anava caminant per un carrer, per una zona, i concretament portava una bossa. Van anar els nois de, no sé, podríem una edat, 17 anys, no sé ara, 18, li van tirar menjar per terra i aquella senyora estava plorant. Vull dir, és que els humans ja som indignes. Sí. Vull dir, no té preu, vull dir, això, això... Bueno, només hem de mirar com està el món, no? Vull dir... Si són capaços de matar nens. Vull dir, és terrible, vull dir, ara aquest cas d'aquí, ja dic, els gats. Aquests gats volen pel carrer sueltos, els veus que corren sota els cotxes, passa un cotxe d'un i el trepitja un, veus pobret que el deixen... I no baixen, no baixen a rec... no tenen... No, és que no baixen, no, és que el deixen allà tirat. Sí, com si fos basura. Sí, això és el dia a dia nostre. Vull dir, llavors jo deia, no sé, com es podria fer, no sé, tu m'estàs dient Vilafranca, doncs, es podria copiar de Vilafranca, Consell Comarcal, Ajuntaments, amb aquest tema concret que estem parlant ara d'aquests gatets, la gent que col·laboreu, que us arropessin, no sé com diu, que us arropessin amb vosaltres, que us agafessin, que us cuidessin amb vosaltres, ja que l'esteu fent, que us ajudessin a tirar endavant, perquè clar, ja dic, a part del temps, el mal que pots fer-te, d'anar a menjar també, ara, d'anar a menjar tard, de coses que poden passar, a sobre has de posar diners de la butxaca. Sí, que, bueno, temps i esforç i moltes coses. I patim, perquè també patim. Vull dir, nosaltres quan hem de recollir un animal que està malalt o que se'ns mora o que hem de recollir que està mort, nosaltres patim. Vull dir, no és només... també patim amb el sentiment. Emocionalment és fort i has d'estar una mica preparada, perquè jo, per exemple, aquest any em van abandonar 6 del mateix dia, el van deixar amb un galliner, me los va portar la dona. Pues jo los he cuidat fins les 3 setmanes, anava tot molt bé. Va arribar les 3 setmanes i van començar a posar-se malalts. Tot això vol pues, patir, perquè pateixen molt, però també te fa mal perquè veus que dius, ostres, si és que estaven molt bé, han superat el pitjor. Sí. I ara, un dia marxa un altre dia. Un altre, i bueno, d'aquests 6, pues, un ha sobreviscut. O sigui, de 6 ha viscut tot. Sí. I ara està adoptat i està en una família molt bona. Manolita i... està com una incubadora. Vull dir, és que agafa gatets que són... Vull dir, per això jo deia, aviam, bueno, jo deia que la gent que això no anava d'entusiasme, no sé, que us en preocupeu d'aquestes coses, doncs podia haver dit ajuntaments, però també pot ser Consell Comarcal, vull dir, una sèrie de d'entitats importants. Com això seria ideal. Jo penso que per... Jo ja no dic que es paguin les dades, que us paguin les dades, però almenys si anem al veterinari, a més ja dic això ja, si anem al veterinari a portar un animaló que pobret s'ha trencat una cama, l'han trepitjat un peu, no sé, etcètera, etcètera, la mà que pugui, doncs cony, que no tingueu que vosaltres suportar vosaltres la casa. L'Ajuntament es dona, penso, per les el menjar pels animals, per les colònies, a la torre també ho donen. Sí. L'Ajuntament se preocupa. I també podem portar animals al veterinari, però el que passa que tampoc és a tots i no n'hi ha suficient per tot el que hi ha. Vull dir... Clar, tu pensa que potser te trobes un gat atropellat i aquell gat s'ha d'operar. Perquè se li trenca. Clar, l'Ajuntament no té calés, o, bueno, o els diu que no té calés, per fer una operació d'un gat que és del carrer. Sí. Clar, és aquí on nosaltres pues, estem lluitant molt perquè, bueno... Perquè aquesta llei nova, per cas, el setembre va sortir una llei nova, de què ens serveix aquesta llei? Vull dir, la pregunta bàsica, de què ens serveix? Per tapar-nos les boques?
Bueno, és, jo penso que una mica, sí. Sí, s'ha d'agafar amb pinces, sí. Perquè bueno, és una llei que... Ja diuen feta la llei, feta la trampa, no? Diuen això, però clar, perquè... molts s'han penjat medalles, s'ha fet una llei de cara als animalets, de cara... Bueno, molt bé, bueno. Però de què ens serveix, en el vostre cas? Que sou, si no n'hi ha pressupost, no serveix de res. No. Si no n'hi ha pressupost, perquè clar, fins ara pues, se feia l'esterilització i prou. Ara li han de fer l'esterilització, vacunar, posar xip i despedacitar. Tot això és un cost, però si no n'hi ha calés, com ho fem? Com ho fem? Sí. Clar, perquè, aviam, si posen les obligacions, però també hauria de posar les contribucions això mateix. A les entitats o a la gent que, jo no sé com dir-ho, també les, la gent que es dediqueu a fer aquesta feina perquè les ho feu perquè sí, perquè us agrada, perquè us estimeu... Bueno, perquè no les faria ningú. No, ho fan les persones voluntàries. Ja veieu que jo estic cridant perquè doncs, em senti la gent a les entitats importants. Sí. No sé si, si en sortiré, però... Tothom som animalistes, però a la veritat... A la veritat no ho som. No ho som. Escolta, ara que hi ha una mica de tema per deixar que tenim... Escolta, aquell llibre que tens aquí, que estàs amagant amb les mans, que es diu Mi Rei, explica'ns una miqueta el llibre, va, explica'ns una miqueta el llibre. Bueno, pues el llibre aquest va néixer... Espera, quan... el veus tu, aquest llibre? Bueno, com va això? Aquest llibre nosaltres el tenim per vendre, vale? Però està a totes les llibreries... Gira una miqueta, que no veiem prou. Està a totes les llibreries, se poden fer online, com vulguis, com qualsevol llibre. Sí, pots comprar el llibre, qualsevol, i també ho poden demanar vosaltres, sí, al Montgat. Sí, al Montgat, i bueno, tenim algun establiment per aquí. Com val aquest llibre? 12 euros. 12 euros, escolta. Sí. Explica'ns, va, explica'ns aquest llibre que hi ha aquí dintre. Bueno, pues aquest llibre va néixer, bueno, a ple confinament, perquè, bueno, aquest gat, el rei, és el primer gat que van capturar nosaltres, bueno, el va capturar la seva alimentadora, que es va trucar, que hi havia un gat que era abandonat, que no sabia, que es veia malalt, i, bueno, evidentment sí que estava malalt. Quan ho van capturar, ho van portar al veterinari, bueno, va sortir positiu en leucèmia. I la boca la tenia molt mal, no tenia dents. I bueno, d'ahí pues, van començar, Montgas va néixer el 19 i ell es va rescatar al final del 19. Va entrar la pandèmia i clar, nosaltres no teníem ningú recurs, ni experiència, ni res. I bueno, amb el confinament, pues, va sortir un concurs de contes curts a Vilanova, que ho fan cada any, per Sant Jordi, i li vaig dir jo a la meva companya, la Maria, què Maria, fem la història del rei? Com vas a fer la història del rei? Que, tu no, que nosaltres no sabem. Bueno, vamos a escribir-la. I bueno, me vas posar a escriure i bueno, se les vas passar. Jo no lo puedo leer, que me ponga a llorar, la otra que no, que esto. Total, que finalmente, pues, entre unes i altres, li van donar pues, tot el que n'hi ha aquí dintre, o sigui, és si... la història del rei. M'explico, aquest concurs, si, si lo guanyaven, guanyaves, guanyaven, et feien un... No. Què et feien? Sí, també ho feien, però ens donaven un premi metàl·lic. Uns diners. I a això ho volien destinar pues, per cuidar-lo a ell, perquè ell necessitava una operació de boca, necessitava una alimentació molt especial perquè li va sortir una al·lèrgia. Clar, rei no sabem què li va passar en el seu moment. Nosaltres lo coneixem des de que va arribar a la colònia i lo tenim encara. Estava molt malament, pobret. I clar, suposem que lo van tindre fins que va ser bo per criar, perquè és un gat molt maco. Ah, vale. Es va posar malalt i el va posar malalt i el van llençar a pues, com un trap. O sigui que... El van autoritzar el test que es va interessar, sí. I quan no els hi va anar bé, pues, el van abandonar. I llavors pues, van presentar el llibre i no va guanyar i llavors bueno, jo estava erre que erre con Maria. Que Maria, lo enviem a alguna editorial, a veure, que no es van enganyar. Que... Bueno, finalment bueno, van trobar una
i no es lo va publicar. Com es diu aquesta editorial? Editorial, espérate que no m'equivoqui, Aliar Ediciones va confiar en nosaltres, bueno, el gasto no el van pagar nosaltres, eh? Però bueno, ells van fer la maquetació, que queda molt maco. S'ha fet llibres, s'ha de posar la manera de distribuir. Això, tot, van fer un aquí treball. Hi ha unes hores de feina, que això sí. No us han cobrat, però us han cobrat el que val. Clar, posar-lo així. L'imprimir, posar-lo així. Llavors aquest llibre, aviam, jo ho dic perquè si hi ha gent que li interessa, per comprar, o sigui, per fer-ho ben fet, a Montgat. A Montgat. Montgat Montbui, Santa Maria de Montbui. Ah, això mateix. Us truquin. A les redes socials, aviam, està. Aviam, escolta, espera. El telèfon de Montgat Montbui, quin és? És el meu, personal. El vols dir o no vols dir? Sí, és l'hotel. Si ho dic perquè si hi ha alguna persona que vull comprar, et truqui i te'l demani a tu. És el meu... Si no vols dir, no passa. Bueno, està a totes les redes socials. Sí, va. Això doncs, és públic. Vale. Doncs llavors això, quan dius redes socials, estem parlant de... Instagram, Facebook i la pàgina web. I la pàgina web que teniu de Montgat. Sí. O sigui, la història clàssica, el millor de tot, per donar nom, és a la pàgina web d'internet, sí. Montgat, Santa Maria de Montbui. Allà trobaran l'adreça vostra si volen preguntar-vos alguna cosa. Sí. Ho dic perquè hi ha gent que a mi està interessada, per exemple, en comprar un llibre. Sí. O si esteu interessats en la traducció, doncs pues seria sí, molt bé. Pot ser un col·laborador a diners o pot ser un col·laborador que digui jo no volia fer això, sí, per exemple. Sí, i tant. Perquè capellades jo ara no puc dir res, perquè no ho sé, perquè havíem convidat a una altra persona, però no sé si capellades hi ha, vosaltres sabeu si capellades hi ha alguna gent que se'n bueno, preocupi, sí, ja coneixo una gent que sí que fan això, sí, però a nivell sí, molt particular, diguéssim. Sí. Però, tipus com vosaltres, oberts a tothom que vulgui anar, o sigui, demanant penso, col·laboració? Jo crec que sí, que està fent, no sé si puc dir el nom. Hòstia, no? Jo crec que Canigat està funcionant molt bé aquí a Capellades. Canigat? Canigat. Però si no m'equivoco està a Vallbona, no, Canigat? Sí. Vallbona de Noia, que sí. Són veïns i sí, costat. Sí. Va, però... Aquí Capellades crec que no n'hi ha associació creada. No hi ha. Jo hi ha gent que se'n preocupa. Que se preocupa, sí, però que associació... Lligades, que també particularment els de la menjar, però això com vosaltres no. No hi és. Penso que no hi ha associació. No. Bueno, doncs és per animar que, bueno, que us truquin i que, a veure, que puguin parlar amb vosaltres per si com s'ha de fer, com es, per ajudar-vos, i si no es diu Montgat es dirà Montcapi, però doncs és igual. Clar. Vull dir, no és el nom que importa, importa és que aquestes bèsties... Poguetes, bueno, és com ho fem a la torre n'hi ha voluntaris que s'ocupen de la torre. Estan amb, quan dius la torre, diem la torre de Claramunt. Sí. Ja, és que, jo vull que la gent quedi molt sí, clar. Sí, la torre de Claramunt. Sí, sí. Sí, és la torre de Claramunt, doncs pues, estan les nostres companyes, que, bueno, que són les que quan hi ha un avís estan allà, van a veure què passa, a veure el que fan. A la torre de Claramunt és una associació, això? Bueno, sí, és la nostra delegació. És la Montgat, sí, també, però delegació de Torre Claramunt. Sí. Vale. Sí. O sigui que, en principi, una associació és el que hi ha a Torre Claramunt. Estem escrit allà com a associació. Vale, llavors, per què costat? Menys si l'anava la Pobla, la Vallbona, sabeu? Bueno, Vallbona hi ha... A Mediona també n'hi ha. A Mediona no sé, sí, a Mediona sí que n'hi ha. A la Pobla no n'hi ha. Però a la Pobla ho estan fent. N'hi ha noies voluntàries que... Noies, i penso que algun noi també n'hi ha, que es dediquen a fer el CER, que és la captura, la esterilització i el retorn del gato a la seva colònia. La seva colònia. Jo, perdona'm, jo recalco molt que si voleu col·laborar aquest llibre, doncs hi ha una feina, hi ha unes hores, però no solament del llibre. No és comprar llibres i ja està. No, és que esteu ajudant a una sèrie de gent de que ells ho fan perquè volen, posen dins la seva butxaca, i un gatet que estava molt malalt han volgut ajudar, han fet un llibre. Hi ha hagut un editorial que els ha ajudat amb el que ha pogut i per què no? Per què no comprem un llibre? Per què no? Per tenir la casa. Per què no aquest llibre el podrem tenir a casa, comprar-lo amb un gat? M'has dit que valia? 12 euros. 12 euros, doncs anava a dir un cafè no, però 3 cafès sí. O sigui, aviam, una cervesa no, però dues cerveses sí. Però
aviam, és col·laborar. És col·laborar, ja sé que hi ha moltes coses per també col·laborar. És una història a explicar, si però, vols, als nens. Exactament. A vegades expliquen contes a casa quan van a dormir els nens, doncs tu pots dir aquest llibre. El llibre està editat, si ho veus, està editat amb cada capítol, està escrit com un llibre normal, i quan acaba el capítol tenim el mateix capítol resumit per nens. Sí, amb fotografies. Amb fotografies explicat d'una manera d'una altra manera, però sí, per nens. Per nens. Més petit. No sé si ho veieu bé, intento que ho veieu bé. Bé, no sé, jo dius que, home, comprar un llibre, 12 euros, els ajudem, ells amb aquests 12 euros els fan servir per el que estàvem parlant, i sí, sé que hi ha moltes coses que es demanen molts diners per moltes coses, ho sé, però és un món que ens l'han deixat molt de costat, perquè ja dic jo això de veure aquests animalets abandonats, no sé, em fa una fresa. Vull dir, veig aquests animalets, el meu ple de puces, ple de bèsties d'aquestes que es posen sobre ells, aquests animalets que no tenen menjar, aquests animalets que quan es fan mal, si no es cuida ningú. És que alguns estan patint molt al carrer. Ara ve el fred, es malen on poden, el problema és els cotxes, el problema és perquè aquests animalets estan sota un cotxe, surten disparats, el meu passa un altre cotxe. És que s'amaguen sota el cotxe. Jo crec que estic intentant que us animeu, no sé si compreu el llibre, però jo no sé ni això, que es truqueu, i a partir d'aquí feu el que vulgueu. Els truqueu perquè col·laboreu amb un gat, al Torre ho estan fent, capellades, però bé, ja en parlarem, però feu-vos saber que hi ha una sèrie de gent a la comarca, com està parlant fins ara, que fan coses per aquests animalets. Aviam, jo no sé si em faig pesar, però m'he deixat alguna cosa a explicar? Jo voldria demanar que ara a l'hivern, abans de pujar al cotxe, que és una cosa que es diu molt, sí, que toqueu una miqueta així, per si hi ha algun gatet dintre del motor, perquè es posen, perquè estan calents, i ens hem trobat, la Manoli va tenir un que es va cremar tot el morret, pobret, perquè la mare, clar, el va tenir, el va deixar allà, i es va cremar. I llavors no et costa res de tocar una mica el capó, no?, perquè s'espanti i surti. I després també, pues, los de los ayuntaments, a veure si podríem trobar una manera també de que els veterinaris fessin un preu més especial per les associacions, pels que cuidem els gats, perquè val molts cèntims. Els veterinaris es cobren molts cèntims, són molt cars. Qualsevol gatet que portes per una operació són 600-900 euros. Vull dir que costa molt de trobar cèntims per ajudar tant animal que hi ha al carrer. I llavors, no sé, una mica de que els ajuntaments treballessin per ajudar la gent que ja que ho fem voluntàriament, ens ajudessin a poder costejar una miqueta això, d'ajudar els animals. Perquè també són responsabilitat de tots els animals que hi ha al carrer. Bueno, Noli, tanca l'entrevista aquesta, aviam. Bueno, jo quería pedir que, bueno, quería pedir que la gente, pues, adopte, que no compre, que vaya. Nosotros ahora estamos haciendo jornadas de adopción cada 15 días en Santa María de Montbui, en el Centro Cívico La Vinícola. Y bueno, hemos hecho en La Vinícola y hemos hecho en la Torre de Claramunt también. Hemos hecho unas 8 jornadas diferentes y 15 gatitos y gatos adultos han encontrado familias. Gracias a eso hemos podido, pues, ayudar a más, porque claro, las casas de acogida las tenemos llenas. Si los gatitos salen adoptados, podemos coger más gatos y seguir ayudándoles, pero claro, si seguimos con las casas llenas de gatos, no podremos ayudar. Cuando vengan las camadas del año que viene, pues no podemos ayudar, porque nosotros, Mongas no tiene un refugio.
Y están en casas nuestras, claro, nosotros tenemos nuestros animales y además acogemos a los gatos que enfermos de la calle. Y a veces pues nos es muy complicado decir que no, pero tenemos que decirlo. Entonces os animamos mucho a que vengáis a las jornadas y os animéis a o a ser casa de acogida o a adoptar. Que hay familias estupendas. Que hay adoptan, familias estupendas. Porque adoptan animales enfermos. Sí, se nos han adoptado un gabelli. Que no lo van a salir que, nunca. Que lo encontremos con un ojito menos, lo hemos operado. Algaren. Y Algaren, que apenas caminaba. Todo eso está en nuestras redes sociales y los podéis ver. Están, a día de hoy están adoptados. A ver, la red social, para que yo voy insistiendo. www.monga, ¿cómo sería? No, es que ahora yo de memoria no me lo sé. Porque es, pero está en Instagram, que es el más fácil, allí están todos los enlaces. Vale, en Instagram. Es mon.gats. Vale, mon.gats. Consultarlo, en Instagram. Mireu, us ho mireu, i si podeu fer-ho, col·laboreu amb el que vulgueu. Bueno, moltes gràcies a les dues que heu vingut aquí expressament a Capellades explicant-nos aquesta història, que evidentment que la gent sabem, però ens fem una mica els sords. Que s'animin a conèixer els gats, que no són res d'allò que diuen «Ai, és que tinc por dels gats, que me, saps, se'n saltaran a la cara», no? És que són molt carinyosos els gats. Va, i que us preguntin a vosaltres, que us truquin, que us preguntin que, i que us diguin que què és el que volen fer i veure quines quina solucions doneu vosaltres i si us enteneu. Doncs molt bé, moltes gràcies per haver vingut. A tu, a vosaltres. I adeu. Adeu. Adeu, gràcies.